El mico Robert. De bon matí surt el sol i els animals, de mica en mica, es van despertant. Avui és dia de mercat a la sabana. Quan l'hipopòtam Pere va obrir la seva botiga, descobreix que algú durant la nit ha fet malbé el seu magatzem i s'han portat algunes sabates. L'hipopòtam Pere, molt enfadat, ha anat a queixar-se a la comissaria dels elefants. Els elefants són els policies de la sabana. L'elefant Jan li ha dit que ja ho estan investigant perquè la setmana passada també van fer malbé el magatzem de la girafa Ivet i li van prendre algunes bufandes. Els elefants ho explicaran en el jutge de la sabana. Aquests dies els elefants han intensificat la vigilància i de sobte, una nit, veuen com el mico Robert entra en silenci al magatzem de samarretes del cocodril Max. I aleshores els elefants l'aturen i li demanen explicacions. L'endemà al dematí es reuneixen amb el mussol Enric, que és el jutge de la sabana. Després d'escoltar tots els animals, el jutge haurà de prendre una decisió. El suricata Òscar, que és l'advocat defensor, ajuda el mico a defensar-se. I el gapar Joan, que és el fiscal, intenta fer-li veure al mussol Enric que el que ha fet el mico ha perjudicat molt els animals de la sabana i que és necessari que ho repari. El mussol pot decidir que el mico vagi a la presó a aprendre a fer les coses d'una altra manera, però a la presó estarà separat de la seva família i no podrà fer el que li agrada, com banyar-se al riu o jugar per damunt dels arbres. I a més, deixarà de veure els seus amics. Però el mussol també pot decidir que en lloc d'anar a la presó, el mico Robert arregli el que ha fet, demanant perdó a l'hipopòtam, a la girafa, al cocodril i que repari el que ha fet malbé, fent, algun treball que ajudi a tenir la sabana més neta i més ben cuidada. El mussol Enric creu que el mico Robert necessita aprendre a respectar els altres i adonar-se del que ha fet malament. El jutge li encarregarà a l'àguila Nora que l'acompanyi i expliqui com ho ha de fer. L'àguila Nora li proposa que ajudi a netejar la plaça els dies que hi hagi mercat, és a dir, que faci treballs en benefici a la comunitat. El mico Robert hi està d'acord perquè ell no vol anar a la presó. El primer dia el mico fa la feina una mica desgana. No li agrada escombrar la plaça, però ho fa. El segon dia tampoc ho fa gaire content, però aleshores escolta com la lleona Mariona li diu a la zebra Caral: «Has vist que neta està aquesta plaça? Fa goig venir-hi a comprar». La zebra Caral contesta: «Sí, últimament està més bonica aquesta plaça». El mico Robert es queda sorprès i a la vegada molt content. L'endemà va complir la feina que farà més contents els animals de la sabana, molt més animat i amb ganes de que li valorin la feina que fa. L'hipopòtam Pere, que ja no està tan enfadat, veient que el mico ha treballat tan bé, li diu que d'ara en endavant necessitarà que algú l'ajudi en el magatzem a carregar les caixes, ja que ell sol no pot fer tota la feina, i li demana que treballin junts. I al final el mico Robert accepta content. Tots dos han après una bona lliçó. El mussol Enric enlaira el vol, content de veure que avui el mercat de la sabana està més bonic que mai i que els animals estan més contents i tranquils. El mico Robert s'acomiada de l'àguila Nora, donant-li les gràcies, perquè ara ja no farà falta que l'acompanyi més. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos. Aquest conte ja s'ha fos.